Hola, pretencs i pretencs. Som el Nazi i l'Àlex i venim a parlar-vos del Club de Futbol Sala del Poble, l'associació esportiva Sporting Alcalà Prat. N'heu sentit a parlar? Som una entitat de l'àmbit esportiu, on el nostre objectiu no és un altre que venir a passar-ho bé, gaudir de l'esport i conèixer altres persones del poble. Som un club familiar, on en els últims anys hem crescut molt. Tenim 22 anys d'història, però en els últims 6 anys hem passat d'un equip sènior a tenir 14 equips, 12 de futbol base i 2 equips sèniors. Si voleu conèixer-nos o teniu qualsevol dubte, podeu escriure'ns al correu electrònic cfsalcalaprat@gmail.com o seguir-nos per les xarxes socials i escriure'ns. Estem tant a Instagram, futbol/sala/prat/ o a Facebook, futsal sala prat. Una abraçada ben forta, us hi esperem.